Ja fa uns dies que us parlem de la convocatòria dels 10.000 a Brussel·les per l'autodeterminació. Doncs bé, la trobada va ser aquest cap de setmana i segons els assistents, pocs van faltar per fer aquests 10.000. Un nombrós grups de cardedeuencs també va viatjar a Brussel·les i entre ells un periodista, l'Adrià Bas, que va ser el que va gravar les imatges que il·lustren la següent crònica de Josep Jaller. A Brussel·les hem viscut una trobada generada en dos mesos per les accions del bloc gran del sobiranisme, amb l'organització dels 10.000 a Brussel·les i el recolzament de diferents moviments, com la Plataforma pel Dret a Decidir, que ja va fer sentir la seva capacitat de mobilització el 2007 al Palau Sant Jordi, per demanar el retorn de tots els papers a Salamanca, i pel Dret a Decidir a la manifestació de Plaça Catalunya a l'Estació de França. Des del dia abans, divendres 6, els carrers de Brussel·les es van veure actius amb el bullit de la primera gent arribada, estelades a l'esquena. I divendres, prop de les 11, a l'estació del Nord, va rebre la major part dels milers de catalans que, concentrats en aquest punt, van iniciar a quarts de 12 la marxa de 3,5 quilòmetres. Els carrers tallats van servir per canalitzar les diferents organitzacions participants, amb les pancartes de capçalera que indicaven «Volem un estat català» en anglès i en català. Diverses aturades pel volum de gent i les diverses incidències, bandera espanyola a un balcó que va ser retirada finalment, samarretes del Barça corejades i minses càmeres de TV3 a un balcó escridassades. Al llarg del recorregut es va informar en curiosits habitants del perquè de la manifestació, amb el repartiment d'escrits en diversos idiomes per aclarir-ho. Al final del recorregut es va llegir el manifest que es lliuraria al Parlament d'Europa per part d'Enric Canela, Pia Torres i en anglès Toni Strubel. El cantautor de Cerdanyola, Gerard Sassé, va impulsar el cant de l'himne dels 10.000 a Brussel·les. En acabar l'acte va continuar l'acció amb la recollida de les primeres signatures per exigir al Parlament l'aprovació d'una iniciativa legislativa popular que impliqui la llei per la convocatòria del referèndum per l'autodeterminació. Aquesta iniciativa requereix d'un mínim de 50.000 signatures. La pregunta pel referèndum és concreta. Està d'acord que Catalunya esdevingui un estat de dret independent, democràtic i social integrat dins de la UE? I el referèndum es planteja pel dia 12 de setembre de 2010. Durant tota la tarda, els carrers del centre de Brussel·les eren d'aparença i parla majoritàriament catalanes, pels milers de participants que van seguir la difusió desacomplexada dels seus sentiments i ànims per esdevenir un estat sobirà, propi per la nació catalana. Altres representants de nacions amb aquest mateix desig van incorporar-se a la manifestació, Flandes, Escòcia, Vèneto, Còrsega principalment. La policia local i el servei d'ordre propis van facilitar el moviment de milers de catalans i catalanes que entre 3.000 per uns i més de 2.000 per uns altres varen congregar-nos per fer sentir el continent que volem ser independents de l'estat actual, que, com bé diu la majoria, no fa altra cosa que espoliar-nos. Una part del contingent va tornar el mateix dia, per avió o en autocar. L'altra romandria el cap de setmana per la ciutat, capital formal de la Unió Europea, que durant el recorregut de la manifestació va lluir un dia fred però amb el cel clar. Fa dos mesos a mig, quan van començar a moure tot això, voluntàriament, tots no sabíem quina seria la resposta. Avui podem dir que la resposta ens ha sorprès a nosaltres mateixos. Aquest mateix matí han sortit 5 avions de Barcelona, ahir en van sortir més, i tot el recorregut dels 3 quilòmetres a mig estava ben ple de gent molt entusiasmada. És a dir, no solament era la quantitat, sinó l'interès que posaven en totes les coses que s'han dit i s'han cantat. Recordava molt la de la Via Laietana de fa un any, més o menys, o recordava molt aquell Palau Sant Jordi del novembre del 2007 ple, a basar, demanant el retorn dels papers. És a dir, hi ha un moviment de la societat que estava llançada i que, a més, s'hi ha sumat la que estava cansada d'esperar que les forces polítiques facin alguna cosa més que seguir manipulant a la gent per portar-los al seu ritme al no-res. S'ha acabat.